carlisme és un fenomen originalment del segle XIX i és un fenomen que neix, un moviment, diríem, que neix als anys 20, als anys 30 del segle XIX a Espanya. Per què en aquests moments? Són els moments en què s'està passant de la societat d'antic règim, de la societat absolutista, a una societat liberal. I el carlisme neix, en certa manera, tot i que és més complicat, i ara ho explicaré, neix una mica com a defensa de l'antic règim, dels antics valors, de les antigues concepcions de la política i la societat enfront a la revolució, o allò que s'entén per revolució, perquè aquí el concepte de revolució sempre és molt relatiu, el que és revolucionari per uns no pot ser-ho pels altres, però en tot cas allò que alguns consideren com a revolucionari és el que fa reaccionar a uns certs sectors de la societat molt variats enfront a aquests canvis. De fet, podríem dir que el carlisme és una reacció als canvis en sentit revolucionari, en sentit liberal, i això és el que s'està produint en els anys 20 i en els anys 30. En els anys 20, al final del regnat de Ferran VII, hi ha alguns intents, en certa manera, de mantenir la monarquia absoluta, reformant una mica i podríem dir deixant que sigui tan absoluta o cedint algunes coses, per exemple a nivell de la hisenda, que pagui més gent, senzillament perquè no s'esfondri la hisenda de l'Estat, i això alguns sectors ho veuen com un perill, com un element que pot posar en perill l'antic règim. I aquí comença una reacció, i aquesta reacció s'amplia a mesura que els canvis que s'anuncien són més grans. Per això, quan de fet esclata el carlisme és als anys 30. Als anys 30, i el carlisme és impensable al marge de la revolució liberal. Podríem dir, és una reacció, però tampoc ho hauríem d'entendre com una cosa que només va contra una altra cosa. És una reacció, però al darrere d'aquesta reacció hi ha un projecte polític, un projecte social, un projecte econòmic complex. I, de fet, no és una excepció a nivell europeu. És el mateix que ha passat a d'altres països europeus en el moment en què s'han plantejat les seves respectives revolucions liberals. En el moment de la Revolució Francesa, amb la Vendée o amb el Chouan, en el moment de la Revolució Portuguesa amb els miguelistes, en el moment de les revolucions italianes amb els legitimistes napolitans i abans amb els Viva Maria. És a dir, estem davant d'un fenomen de reacció, més que de reacció, fins i tot de resistència davant de l'arribada d'una societat nova amb uns projectes totalment diferents. Aquest seria una mica l'origen del carlisme i, evidentment, en aquesta confrontació entre uns projectes liberals i uns projectes carlins, absolutistes, d'antic règim, això és el que finalment fa esclatar la primera guerra carlina, aquesta guerra civil que té lloc a Espanya entre 1833 i 1840. És cert que sovint es diu que els orígens del carlisme tenen a veure amb una qüestió dinàstica. Jo més aviat diria que que el gran problema és el que acabo de descriure, una confrontació de dos models de societat. I al mig de tot això, un problema dinàstic que en certa manera podríem dir que és el que fa esclatar, seria l'element petit que fa esclatar el conflicte. Però, de fet, jo sempre dic que els que lluitaven en els anys 30 a favor del pretendent carlí o els que lluitaven a favor de la reina Isabel II o de la seva mare, la regent Maria Cristina, no ho feien per a aquestes persones concretes, pel que representaven com a persones, ho feien pel que representaven com a símbols. És a dir, aquestes persones simbolitzaven o eren l'emblema, per dir-ho d'alguna manera, de dues concepcions del món, de dues visions de la vida, de dues visions de com havia de ser Espanya. I és això el que mobilitza a la gent. Per tant, sí un problema dinàstic, però el problema dinàstic és purament l'element que fa esclatar aquest conflicte
aquest conflicte global. Sí, sovint s'ha parlat del carlisme com un moviment pràcticament només rural o només pagès. Jo penso que en els últims anys aquesta visió està canviant una mica. És cert que si ho analitzem, si ens plantegem qui eren els carlins o qui eren els partidaris del carlisme, ens acabaran sortint molts pagesos i ens acabaran sortint molta gent que viu al camp. Però és que a la societat dels anys 30 els pagesos eren la immensa majoria de la població. Per tant, en certa manera, és lògic que sigui un moviment pagès. Jo penso que a vegades s'ha exagerat una mica. És cert que té molta força al camp, però és que també en aquests moments les ciutats, el procés d'urbanització encara no s'ha fet. Per tant, en certa manera, és lògic que tingui aquest pes rural. Però si ens ho mirem bé, també és cert que a les ciutats hi ha partidaris del carlisme, però és cert que més al camp que a les ciutats. Les ciutats acullen, per exemple, els comerciants, acullen una part de la burgesia, el que serà la burgesia industrial, que són molt més partidaris d'aquesta societat nova que està sorgint i, per tant, no carlins o anticarlins. Penso que això es nota més segurament al camp, però no és estrictament un moviment pagès. I insisteixo, és molt un moviment pagès perquè la societat en la que ens estem movent és una societat profundament pagesa. Ara, abans de fer la relació amb l'època actual, si parlem de Carlos Hugo, sí, si és possible. Sí. El carlisme, deia fa un moment, és un moviment com molts altres que hi ha hagut a Europa, com el que va passar a França, o el que va passar a Itàlia, o el que va passar a Portugal. Jo potser diria que la gran diferència entre el carlisme i tots aquests altres moviments que comencen al mateix moment és que el carlisme acaba durant molt de temps. I mentre que és difícil en el segle XX parlar de migalisme per Portugal o de legitimisme napolità en el cas italià, o fins i tot de parlar d'allò d'una continuïtat de la Vendée o dels Chouans en el cas francès, en el cas espanyol el carlisme té una continuïtat. Per tant, estem parlant d'un moviment de molt llarga durada, de fet que arriba fins als nostres dies, però estem parlant del mateix moviment i de la seva evolució, però evidentment en fases molt diferents. Una fase que seria la de les guerres civils fins a finals del segle XIX, després una etapa de recomposició que podria anar fins a la Guerra Civil de 1936-39 i després finalment l'etapa del franquisme i la transició, on evidentment estem parlant de carlisme i és la continuïtat del carlisme del segle XIX. Però és un carlisme sensiblement diferent també. És carlisme, però un carlisme diferent. Jo diria un carlisme que ha evolucionat, o més que evolucionat, ha canviat el ritme dels propis canvis socials, polítics, econòmics d'Espanya. I per tant, això és el que explica en bona mesura que a partir dels anys 60 aparegui aquest fenomen interessant que és el carlesonisme o el carlisme autogestionari, per dir-ho d'alguna manera. És l'evolució del carlisme, sí, sense cap mena de dubte, però és un carlisme que té molt a veure, jo diria, com a mínim amb tres fenòmens. El primer amb el que suposa el franquisme i el que el franquisme suposa de no reconeixement explícit de l'aportació del carlisme a la Guerra Civil. I per tant, a l'hora de repartir, en certa manera, a l'hora de viure la victòria del 39, uns la viuen més que d'altres, perquè els carlins, excepte alguns casos de molt de col·laboracionisme, molts carlins pensen que han guanyat la guerra, d'això jo penso que no en tenen mai cap dubte, però que han perdut la victòria, per dir-ho d'alguna manera, i que Franco no els ha restaurat la monarquia ni, en certa manera, ha reconegut. Per tant, es va creant a l'interior del carlisme un cert antifranquisme. Que antifranquisme aquí no vol dir necessàriament ser demòcrata, etc., en un primer moment.
antifranquisme, contra el règim. Però hi ha un segon element, que és que en els anys 60 es produeix un canvi generacional, que passa a tota Espanya i que explica en bona mesura que l'Espanya dels 60s i els 70s sigui sensiblement diferent de les 50s i els 40s. Comencen a haver-hi molts joves que no han viscut la Guerra Civil directament, que saben què ha sigut la Guerra Civil perquè els hi han explicat però que no l'han viscut directament, i jo penso que el canvi generacional és important també. Arriba una nova fornada de carlins que no han sigut requeters, per dir-ho d'alguna manera, o no han viscut el 36-39. Hi ha un tercer element encara que em sembla important, que és el Vaticà II. El Vaticà II canvia totalment les relacions que havia mantingut moviments com el carlisme amb la pròpia Església. Aquella idea de som els defensors de l'Església, el Vaticà II la tira al l'aire. L'Església diu que ja no necessita defensors armats d'aquest tipus, i això desmunta alguns dels arguments del carlisme. Si aquestes tres qüestions els hi sumem els canvis generals, econòmics, socials, culturals que s'estan produint a Espanya, i a més li afegim que el carlisme en certa manera també té una davallada important, ja no és el del segle XIX, però tampoc és el del principi del segle XX, llavors s'explica que en aquests moments hi ha un canvi radical a l'interior del carlisme. I això és el que explica, des del meu punt de vista, el sorgiment del carlesuguisme. És a dir, hi ha una proposta que és dels joves, de la nova generació, que Carles pot representar, i de fet si mirem qui està al seu voltant és gent jove, bàsicament, en aquell moment molt jove. És una proposta catòlica, però d'un altre catolicisme molt diferent, i és una proposta antifranquista, que amb la confrontació amb el franquisme i en l'anar tibant, al final acaba trencant i evolucionant cap a una via democràtica. Però això ho fa molt lentament, és a dir, fins al moment en què Franco no escull a Juan Carlos com a successor, Carles Hug i els altres estan esperant per si es dona la casualitat de que poden ser ells els successors. Quan això, al torn del 68-69, ja es veu clar que va en una altra línia, la cosa esclata. I aquest moviment tira per l'esquerra, però tira per l'esquerra sobretot per la suma de tot això, perquè estem davant d'un catolicisme diferent, perquè hi ha experiències tercermundistes que un s'hi pot més o menys retrobar, i tot això acaba donant lloc a l'experiència carlesuguista, que és una experiència molt interessant, que a més es dedica, jo penso que és un fracàs en aquest sentit, però sí que intenta reescriure totalment la història del carlisme, en el sentit de dir finalment el carlisme ha arribat a descobrir les seves essències. Les seves essències som nosaltres. És un carlisme popular, un carlisme nacionalista, nacionalista en el sentit de les petites nacions. Això és una invenció, és a dir, aquesta és la invenció, és a dir, és la justificació o utilitzar la història per reinventar una cosa que s'explica per altres raons. És a dir, el carlesuguisme és tan carlí, per dir-ho d'alguna manera, com qualsevol altra opció dintre del carlisme, però és evident que també necessita, en la seva pugna amb els tradicionalistes, reinventar-se una història dient que els carlismes veritables són ells, que és allà on encara el carlisme socialista, autogestionari, ja no carlesuguista, perquè hi ha hagut problemes en els darrers temps amb el propi pretendent, necessiten allò destacar que són el veritable carlisme, i és una mica el discurs que encara té l'ECA i altres moviments, que és totalment justificat des d'un punt de vista polític, molt difícilment justificable des d'un punt de vista històric, que en el fons és el que a mi m'interessa.